Senyor president, senyora presidenta del govern, el marc hem aconseguit que reconegués que els ciutadans d'aquestes illes paguen molts imposts. Ja només falta dir que amb vostès encara en pagam més. Senyora presidenta del govern, quan un defensar d'aquesta manera el descàrrec del túnel de Sóller, ningú diria que és la mateixa Francina Armengol que el 2007 hi votava en contra de rescatar el túnel per 7 milions d'euros i va decidir prorrogar la concessió fins a l'any 2022. De fet, de no ser per vostè, la concessió enguany ja hauria acabat. El túnel seria gratuït i ens hauria costat 7 milions d'euros als ciutadans de les Balears. Però vostè, com sempre, a lo grande. Va decidir la pròrroga de la concessió fins a l'any 2022. I ara, just l'any que comença la seva pròrroga, senyora Armengol, decideix que s'ha de rescatar i que hem de pagar un mínim de 16 milions d'euros. I dic un mínim perquè la concessionària li demana 30 i ja veurem els jutjats que diuen. Per què, senyora Armengol? Per què aquest canvi de discurs? Per què va votar en contra quan ens hagués costat 7 milions d'euros i ara, a falta de 5 anys perquè acabi, li repeteix, la seva pròrroga, vol que els ciutadans paguem un mínim de 16 milions d'euros? Per els ajuts també hauria d'afegir que els ciutadans de Sóller i Fornalutx rebien una subvenció i que per ells sí que era gratuïta. Pensa el seu govern, que és el de límits i contra la saturació, ajudar de qualque manera el poble de Sóller que estan preocupats pel col·lapse que pot suposar l'obertura del túnel? Pensa prendre qualque mesura, senyora Armengol, o com sempre només se veurà fer el foto. Moltes gràcies.